Comencen els arbres. Preparats? Els arbres. Els arbres es muden. A veure les fulles? Les fulles tremolen. Els peus. Cric, crec, crac, crac. El cul. Encara no. Preparat el vent fluixet. El vent fluixet. Quan surtis de casa, els peus. El cul. Ara tocarà les mosques. Preparats? Mosques! Les mosques s'amaguen l'hivern. Flors! Les flors ui, flors! Flors! Es tanquen de cop. Cric, crec, crac. Molt bé. El cul! Oh, que ho heu